Jo, Anna, no m'atreviria a dir que nosaltres volem un canvi de model. Nosaltres diem que hem de canviar les formes d'organització del model. Nosaltres estem a favor d'un model, si parlem del públic, perquè, esclar, no hem d'oblidar que hi ha una quarta part de la població de Catalunya, pràcticament, que està optant per doble cobertura. Per tant, també podríem parlar. Algunes coses ens serveixen pels dos, i la convivència del públic amb el privat. Però és obvi que en el sistema públic és el que marca i dona més un sentit molt d'identitat al país. Home, al llarg del segle XX, els metges, la professió mèdica, han estat els avantguardistes del desplegament de models d'organització assistencial que s'han fet al nostre país. El famós sistema sanitari català, tot el tema de les mútues sense afany de lucre, les fundacions, tot això, al davant sempre hi havia metges. I nosaltres no estem dient que el sistema sanitari haguem de canviar de model sistema sanitari. Escolta, si hi hagués una cosa millor, però jo crec que el nostre model sanitari, que és molt bo, li falten moltes coses, entre elles recursos. Però això no depèn de nosaltres. Però és un model que podia ser molt més pròxim al ciutadà, podia ser molt més resolutiu, podia ser més eficient, podien millorar moltes coses que nosaltres pensem que no ajuden a millorar, podia ajudar molt més al desenvolupament del model del que nosaltres entenem com a ideari del professionalisme. Per tant, escolta, nosaltres hem passat d'un model d'organització que la relació del metge-pacient era bilateral perquè era un model molt liberal, a un model al qual la majoria de professionals treballen en organitzacions que moltes vegades condicionen la relació que tenen amb els pacients. I ara apareixen noves tecnologies, que això ja acaba de condicionar-ho del tot, quan en realitat el ciutadà el que busca és la relació personal amb aquell professional. I per tant, com que tenim moltes variables que l'estan condicionant, nosaltres el que diem, com que això és l'element bàsic nuclear, que és la confiança, que és intangible, que aguanta el sistema sanitari i que aguanta la relació amb els ciutadans, nosaltres necessitem adaptar-nos a aquests canvis. Per exemple, el tema del Big Data, el tema del programa VISC, nosaltres ja ens hem manifestat públicament absolutament a favor. I si es pot parlar d'això, que és una realitat que arribarà, agradi o no agradi, jo crec que nosaltres, en el cas nostre de Catalunya, estem en una situació com gairebé cap país, em sembla que la Unió Europea, potser els britànics estan, per poder desenvolupar a través d'aquestes eines un nivell de coneixement i d'aproximació molt gran, com pràcticament cap altre sistema sanitari. Si nosaltres ens avancem, si nosaltres amb aquest tema preparem a la professió sobre aquestes eines que ens vindran, creiem que estarem en més disposició per ser més bons metges, si se'm permet, i per tant per ajudar que el sistema sanitari encara sigui un sistema molt més excel·lent. Jo vull dir-li una cosa, senyor Macpherson, perquè ara al fer-me la pregunta m'ha recordat una cosa. Els metges, jo no puc parlar per altres professionals, però ara vaig aventurar-me a dir una cosa. Nosaltres estem reivindicant que es recuperi els pressupostos i legítimament podríem dir que la primera reivindicació és recuperar els sous, i seria legítim. Però jo estic convençut que els professionals sanitaris, i els metges concretament, posarien en primer lloc recuperar el capítol d'inversions. Perquè si només fos un problema de salaris, encara que ens paguessin el doble, però no es recuperés el capítol d'inversions, allò que fa que la gent pensi que està treballant al millor sistema sanitari del món, segur que tindríem a la gent absolutament desmoralitzada. Si aquest sistema ha aguantat és pel compromís dels professionals sanitaris, pel compromís dels metges, que veient el que se'ls ha reduït el 20% del sou, com a terme mig, l'excel·lència del sistema s'ha mantingut. Amb algunes ineficiències, s'han augmentat algunes llistes d'espera, és veritat, i nosaltres ens queixem i ho denunciem. Però l'element nuclear d'excel·lència del sistema s'ha mantingut, i s'ha mantingut bàsicament pel compromís dels professionals. El compromís dels professionals existeix perquè estan convençuts que estan treballant amb el millor sistema sanitari del món. Si em permet, és una gosadia, i si no és el millor, és un dels millors sistemes sanitaris del món, que dona coses, que fa coses que són extraordinàries. Tenim models de referència, per exemple, a l'atenció als malalts terminals, que és referent
i molts programes i moltes intervencions que són referencials. A vegades el que hauria de fer molta gent que critica el nostre sistema és sortir fora i mirar el que s'està fent, perquè això és un miracle. Però nosaltres, fixi que aquest congrés no reivindicarem que millorin els salaris, que ja ho estem fent els que estem aquí, que és quan toca, sinó que nosaltres el que estem fent és com fer encara millor, perquè nosaltres, i aquesta és la cosa més engrescadora, quan veus que concentres a més de 50 persones un dia de cada dia, que molts venen de Girona, que venen de Lleida o que venen de Tarragona, per parlar sobre com podem ser millors metges, i això ho fem a canvi de res, a canvi de res vol dir res material, res tangible, és perquè hi ha el compromís aquest ètic, si vostè em permet, no seria ingenuïtat, però seria l'ideològic o seria el de servir, el que ens transcendeix, que ens pot més. I llavors nosaltres estem molt orgullosos de la nostra professió, del paper que ha exercit de lideratge a la societat, el volem continuar exercint, estem disposats a continuar-lo exercint, però estem demanant també a la professió que ens hem de repensar com hem de poder-lo exercir en el futur i estem exigint als representants de la societat, que són els polítics, que transformin el model per fer que aquests canvis que nosaltres veiem clar que poden ajudar a tenir un sistema sanitari millor, ens els donin. Aquest seria el nexe o seria l'element nuclear de la voluntat nostra a l'hora de convocar aquest congrés.